benvinguts amb aquest acte. És un plaer per mi que aquest acte avui tinguem a persones que ens acompanyen, que realment ens explicaran i ens parlaran d'una forma positiva i molt il·lusionadora del que vol dir treballar per fer possible la igualtat, perquè sentir les televisions aquests dies t'agafa un síncope. Aquest matí a casa estava a les notícies, sento el Casado, i m'ha agafat calor. I per tant, és un plaer pensar que avui sentirem coses molt diferents. I moltes gràcies per estar aquí, Sara, la vicerrectora, i després la directora de l'Observatori, la senyora Prats. Sense més, jo sé que aquí hi ha deganes, que hi ha professores i professors que ens acompanyen avui, i a més, sense cap dubte, doncs, tenim la possibilitat de reflexionar sobre un tema que és molt important avui des del punt de vista social, més enllà del que sigui la utilitat que en fan d'aquest problema alguns polítics, o la major part, desgraciadament. Sense més, li dono la paraula a la vicerrectora d'Alumnat i Ocupabilitat, Sara, com vulguis. Moltes gràcies. Benvinguts i benvingudes, rectora, vicerrectors, vicerrectores, professores, professors, degans, deganes, estudiants i familiars de l'homenatjada d'avui. Benvinguts i benvingudes. La veritat és que és un acte, abans li explicàvem a l'Amparo, que és la ponent que tindrem després, que ens fa molta il·lusió aquest acte cada any, perquè és un acte molt bonic, és la paraula, no? Perquè buscar-ne un altre. És un acte en què es reconeix una trajectòria, i això sempre és una bona cosa de fer, i és un acte en què contribuïm des de la universitat a posar la nostra aportació en aquesta agenda social, política i mediàtica que reclama de manera persistent, perquè persisteixen les desigualtats, reclama de manera persistent la igualtat. Jo el que m'agradaria fer amb aquests 10 minuts d'intervenció és explicar-vos una mica les línies de treball que portem impulsant com a equip de govern i a través de l'Observatori. No em referiria a totes, simplement el que voldria era subratllar-ne dues, que per mi són dues línies de treball que són estratègiques per l'efecte i l'impacte que tenen cada una d'elles i pel que suposen. I per tant, molt breument em referiré al que és tot l'impuls de la perspectiva de gènere en l'àmbit de la docència, i en segon lloc em referiré en el procés que estem plenament immerses d'elaboració del quart pla d'igualtat, i més que amb aquest procés em referiré una mica a quina és la premissa conceptual, no?, per dir-ho d'alguna manera, de la qual partim per abordar i enfocar aquesta feina d'elaborar el quart pla d'igualtat entre homes i dones a l'autònoma. Per tant, començant amb la primera línia que us deia, no? Jo penso que actualment, avui, a 7 de març, a un dia del 8 de març del 2019, l'autònoma està en un moment clau en termes d'incorporar la perspectiva de gènere en la docència. I està en un moment clau perquè jo penso que hem estat capaces de trobar el que sempre s'explica en termes de polítiques de gènere, que és aquest just equilibri entre la transversalitat i l'especificitat. Aquest debat, que és un fals debat, com s'ha argumentat en diverses ocasions, de si el que hem de fer és tenir una regidoria d'igualtat o un projecte transversal a totes les regidories a nivell de municipi, i el podem anar extrapolant a nivell a nivells superiors, diguéssim, vale? Fins a arribar a ministeris o unions europees, el que ja el debat ha avançat prou com per dir que això és un fals debat, i el que cal és treballar des de la lògica de la transversalitat, és a dir, traspuar tota la perspectiva de gènere en tot allò que es fa, i també des de l'especificitat, fer-la visible, perquè fer-la visible vol dir que hi hagin uns recursos específics i una visibilitat específica. Això, traslladat en l'àmbit de la docència universitària, doncs us deia, penso que hem estat capaces entre tots de trobar aquest just equilibri, perquè actualment comptem amb un grau d'estudis de gènere, que seria l'especificitat, i comptem amb que ja s'ha aprovat una competència general de la Universitat Autònoma de Barcelona,
que el que diu és que tots i cada un de les persones que estudiïn aquesta universitat hauran d'acabar els seus estudis havent incorporat la perspectiva de gènere, sigui el que sigui l'àmbit de coneixement on han estudiat. Per tant, estem garantint la transversalitat. Aquest just equilibri amb un grau amb estudis de gènere i aquesta competència transversal de la perspectiva de gènere en tots i cada un dels àmbits de coneixement és clau perquè això té unes conseqüències en cascada. Perquè tots els nostres estudiants hagin estudiat una cosa o una altra, sortiran de la universitat sapiguent què és la perspectiva de gènere i tinguent un mínim de recursos per com incorporar-la en el seu àmbit de professionalitat en relació al que hagin estudiat. I això, com a ningú se li escapa, té un efecte social important si es porta a la pràctica. Per tant, i potser queda com molt allò de satisfacció, però penso que podem estar satisfetes d'haver aconseguit aquest just equilibri entre la transversalitat i l'especificitat en el que és la incorporació de la perspectiva de gènere en els estudis. El que cal ara és impulsar-ho, desenvolupar-ho i aconseguir l'èxit, no?, de tot plegat, però d'alguna manera anem pel bon camí. La segona línia política o la segona actuació que jo em volia aturar un moment és el procés d'elaboració del quart pla d'igualtat, però no, com us deia, per explicar-vos el pla en què consisteix o el que conté, sinó quin ha estat una mica el punt de partida amb el que enfoquem aquest quart pla. I és un punt de partida que sorgeix de l'experiència acumulada de totes les directores que ha tingut l'Observatori per la Igualtat, de totes les tècniques i en especial en aquest cas la Laura, que és la que doncs, des dels inicis de l'Observatori doncs, ha anat seguint tots els processos d'elaboració dels tres plans anteriors i de l'experiència que hem anat recollint entre totes les responsables d'igualtat en cada una de les facultats i centres docents i totes les persones que d'una manera o altra han anat participant en aquests tres plans. Quines són les premisses? Doncs les premisses són bàsicament dues. Des del meu punt de vista hi ha una premissa que se centra en què analitzem i com analitzem, és a dir, com fem aquesta foto que tot pla necessita per dir com estem en termes de desigualtat de gènere, i la segona premissa se centra en com estipulem que ha de ser la governança d'aquest pla. Vale? Respecte a la primera premissa, és obvi que cal fer una diagnosi i aquesta diagnosi sempre ha de partir d'unes dades estadístiques que ens diguin on estan les desigualtats. I això ho tenim, i tristament ho tenim, de manera persistent any rere any, des de el famós gràfic de tisores, no?, en què ens entren més noies a estudiar a la universitat que nois, però acaben més dones catedràtiques que homes. Aquesta és una gràfica que tots i totes coneixem sobradament, fins a la segregació pels estudis, fins a les dificultats de promoció laboral pel part del pas feminitzat, malgrat que hi ha més dones en el pas, doncs promocionen fins a dalt doncs més els homes, i aquí podríem anar en tots i cada un dels col·lectius, àmbits de coneixement i espais de la universitat, anar retratant i anar diagnosticant aquestes desigualtats. Què hem après amb aquests anys que portem? Doncs que a banda d'això, que és absolutament necessari per recordar que persisteixen i que per tant és necessària l'actuació, també sabem que és molt important tenir en compte quines són les resistències que la institució manifesta a l'hora d'incorporar accions, mesures, per tal d'anar revertint aquestes desigualtats. I aquestes resistències ens les hem anat trobant al llarg d'aquests anys. I són resistències que en l'àmbit acadèmic, a més, molt sovint s'emmascaren d'aquelles suposadament lògiques que es donen a qualsevol institució universitària, és a dir, la meritocràcia, no? La meritocràcia, quan s'utilitza com a argument per explicar per què s'ha fet catedràtic un home i no una dona, no és meritocràcia, sinó que és resistència al canvi. Des d'aquest punt de vista, tenim molt a analitzar en aquesta institució, perquè hi ha resistències que s'expressen en forma del discurs de la meritocràcia, però n'hi ha que s'expressen com amb aquella idea que el temps ho cura tot, com que ara ja generacionalment estan canviant i ja estan entrant més dones, això és una qüestió de paciència, no? Amb 4, 5, 6 anys les coses ja es posaran a lloc. Doncs, tristament, totes les evidències empíriques ens demostren que el temps no ho cura tot i que ni el temps ho cura tot ni que la igualtat l'aconseguirem amb la bona voluntat de les persones. Sabeu sobradament, i ja no només amb el tema de la igualtat, sinó que en aquesta institució moltes coses es fan per la bona voluntat, no? Des de canviar l'examen un dia a un alumne que se t'ha adormit,
per la bona voluntat ho pots canviar o no ho pots canviar, o aplicar mesures que vagin a favor de la igualtat. La bona voluntat no és la manera ni per resoldre el tema de l'examen ni per resoldre el tema de la igualtat, però especialment el tema de la igualtat, perquè aquesta bona voluntat se'ns mostra com a resistència. Ni meritocràcia, ni el temps ho cura tot, ni la bona voluntat, són algunes d'aquestes resistències que la institució inevitablement, segurament, manifesta quan hi ha mesures que apunten cap al canvi. Què hem après amb aquests anys que portem de plans d'igualtat? Que aquest quart pla d'igualtat ha de preveure que hi haurà resistències i, per tant, les mesures també han de preveure què fer per combatre aquestes resistències, perquè és la manera per anar avançant en clau d'igualtat. I l'altre eix que us deia que sorgeix de l'experiència és el de la governança. Fem una bona diagnosi, fem un bon retrat, per tant, tenim en compte també les desigualtats i les resistències al canvi, però després, com fem que es governi aquest pla? Doncs aquí és clau dos elements. El primer, la participació. Perquè hi hagi una governança des de baix i transversal, ha d'haver una participació des de la diagnosi, s'ha de diagnosticar conjuntament el problema, s'ha de buscar les solucions conjuntament i si es fan les dues coses vol dir que hi haurà més legitimitat d'aquelles mesures que contempla el pla. I aquesta legitimitat ha de ser el que ha de permetre fer, i aquest és el segon element, una bona rendició de comptes. Exigir que aquelles mesures que s'han aprovat en el pla es porten a terme i any rere any contemplar si el que s'havia de fer de manera anual s'està portant a terme o no. Això és una qüestió de transparència, de compromís polític i de responsabilitat. I aquí, com a institució, tenim una responsabilitat cap a dintre i cap a la societat. Si som una universitat que som, que en els seus estatuts porta la igualtat com un dels valors fonamentals, el que no podem és no ser responsables ni en clau interna ni en clau externa. I amb això sí que voldria acabar, perquè molt, ja sabeu que quan començo a parlar m'animo, però no sóc ni molt menys jo qui ha d'ocupar més espai de paraula, però quan parlava de la responsabilitat com a institució externament, que tenim com a universitat en la qüestió de la igualtat entre homes i dones, jo penso que, i s'hi referia la rectora, vivim uns temps que són com ambivalents, no? Per una banda trobem que segurament demà, estic absolutament convençuda, tornarà a haver-hi una mobilització massiva i transversal al carrer i això fa visible doncs, una reivindicació molt clara, però també estem en un moment, no? I tota la història del feminisme és una història d'onades, no? Que precisament es busca la paraula onada per reflectir, no? Que són doncs, aquests moments en què hi ha mobilitzacions massives i a la onada sempre hi ha una contraonada, que són moviments reaccionaris i estem començant doncs, a percebre la contraonada amb algunes ja manifestacions bastant reaccionàries amb el que pot haver-hi darrere d'aquests moviments que actualment tenim al carrer. No? Com a universitat tenim una responsabilitat molt gran perquè quan s'utilitzen termes com ideologia de gènere, que aquests dies es fa servir molt, el que s'està fent és intentar criminalitzar o assenyalar el que sota cap circumstància o sota cap aspecte ni perspectiva és una opció, sinó que és una obligació. Ajuntar el terme ideologia amb el concepte gènere és un despropòsit. El gènere és un concepte que sorgeix per explicar el procés en què la diferència es converteix en desigualtat. Això es basa en tot un marc teòric, en tot un marc analític i amb evidència empírica. Dir que això és ideologia és un despropòsit autèntic, perquè al darrere del gènere el que hi ha és tota l'evidència que ens ha permès fer polítiques d'igualtat en tots els àmbits institucionals i en clau interna d'aquesta universitat tenir, entre altres coses, tres plans d'igualtat. Com a universitat, com a lloc on fomentem el coneixement amb rigor, la investigació científica que es basa en evidència empírica, no podem permetre que es difongui un concepte, una idea, com la d'ideologia de gènere, que atribueix ideologia al que és ciència. El gènere és un concepte que ens serveix per explicar què passa a la realitat. És aquí doncs, on penso que també tenim una responsabilitat com a universitat, perquè a banda de formar en perspectiva de gènere, a banda de tenir plans d'igualtat que ens permetin anar revertint les desigualtats internes, també som una institució de referència en termes de coneixement. I per tant no podem permetre que s'atribueixi ideologia a allò que és coneixement. Moltes gràcies. Moltes gràcies, Sara. Sempre és un plaer sentir-te i
fardo de tenir una vicerrectora com la que tinc, en què és una lluitadora sense nom del que vol dir les polítiques, per les polítiques de gènere i per la igualtat. Gràcies. Ara donarem la paraula a una altra dona, que és també molt reconeguda per la seva feina, que, com sabeu, des de fa poc temps s'ha incorporat com a directora de l'Observatori. En el seu dia, jo crec que des d'aquesta universitat es va fer va tenir un gran encert de posar en marxa l'Observatori, i des d'allà s'estan fent una sèrie de qüestions i s'està treballant realment i estan permetent que la universitat cada dia assumeixi millor el que vol dir el rol de la defensa de les polítiques de gènere. Per tant, Maria, quan vulguis, tens la paraula. Moltes gràcies. Moltes gràcies, rectora, vicerrectora, equip de govern, deganes i degans, professores i professors, estudiants i familiars. És un plaer presentar avui les principals línies de treball de l'Observatori per la Igualtat de la nostra universitat i destacar les tasques desenvolupades en el darrer any, en què la direcció ha estat a càrrec de la doctora Joana Gallego, fins a finals de 2008, jo m'acabo d'incorporar, com deia la rectora, i aquí agraïm la seva dedicació en aquesta responsabilitat. En el marc del tercer pla d'acció per la igualtat entre dones i homes, una de les línies de treball de l'Observatori és dissenyar i impulsar accions formatives. Una formació que s'adreça a tota la comunitat, a estudiants, a personal docent i investigador i a personal d'administració i serveis. D'entre les activitats organitzades per l'Observatori, destaquen els tallers per a estudiants amb reconeixement de crèdits ECTS, com ara els de comunicació no sexista o diversitat afectiva sexual, entre altres. També s'ha realitzat formació específica per al personal investigador en formació sobre la perspectiva de gènere en la recerca, en coordinació amb l'Escola de Doctorat. També, conjuntament amb la Unitat de Formació de Personal d'Administració i Serveis, s'han organitzat cursos sobre la comunicació en perspectiva de gènere, les violències sexuals o la prevenció i abordatge de conductes violentes, discriminatòries o d'assetjament. I també, conjuntament amb la Unitat d'Innovació i Qualitat Docent, s'ha ofert formació en comunicació i sobre la introducció de la dimensió de gènere en la recerca i en la docència per al personal docent i investigador. A més, des de l'Observatori, també es dissenyen càpsules formatives com les que s'adrecen a l'alumnat delegat i a l'alumnat de programes internacionals en el marc del programa formatiu de la Unitat de Dinamització Comunitària, amb qui col·laborem estretament. O les activitats d'inserció laboral en perspectiva de gènere, iniciades just aquest curs, en col·laboració amb el Servei d'Ocupabilitat de l'UAB. Col·laborem, per tant, com veieu, amb moltes de les instàncies de la nostra universitat. Aquesta línia de treball és central, és permanent i seguirà sent present en el treball de l'Observatori el pròxim any, en què intentarem revisar, millorar l'oferta habitual i renovar algunes de les temàtiques tractades. A més de les accions formatives, en els darrers anys s'han realitzat campanyes de sensibilització i comunicació, principalment, però no únicament, adreçades a l'alumnat i encaminades especialment a promoure un campus lliure de discriminacions i sexisme. Una segona línia de treball, i que també respon a l'aplicació del tercer pla d'acció, és la de l'erradicació de les violències de gènere a la nostra universitat. En aquest àmbit, l'instrument més important és el protocol per prevenir i actuar contra l'assetjament sexual, l'assetjament per raó de sexe, orientació sexual, identitat de gènere o expressió de gènere i la violència masclista, que va ser aprovat per acord del Consell de Govern el 7 de novembre de 2018. Actualment estem desenvolupant diverses accions de difusió i col·laborem en la seva implantació a través d'accions com la creació i gestió d'una base de dades i un registre de les sol·licituds d'activació del protocol, així com participant en la Comissió Tècnica Assessora en col·laboració amb la Unitat d'Acollida Psicològica i Psicogènere i l'Àrea de Prevenció i Assistència, per tal de fer efectiva aquesta implantació. Aquest darrer any, i en col·laboració amb la Unitat de Dinamització Comunitària, també s'ha elaborat la guia d'actuació davant el sexisme i les violències de gènere adreçada als col·lectius de la UAB, acompanyada d'accions de suport i formatives per tal que els col·lectius puguin adaptar i aplicar aquesta guia. Una altra actuació rellevant ha estat l'organització i posada en marxa d'un punt lila a la Festa Major, un espai per informar del protocol i els recursos en matèria de violència de gènere i per atendre les persones que han patit una agressió. El punt lila ha anat acompanyat d'una campanya adreçada
a fer de la Festa Major un espai lliure d'assetjament, de discriminació i de sexisme. També institucionalment, la UAB ha signat el conveni de col·laboració per facilitar el canvi d'estudis oficials de grau a les dones víctimes de violència masclista i als seus fills i filles. La funció principal de l'Observatori, com ens recordava la vicerectora, és l'elaboració de propostes de plans d'igualtat. Aquesta tasca implica, per una banda, realitzar estudis per diagnosticar la situació de les dones a la UAB i, per altra, avaluar el grau d'implementació de les mesures que conformen el pla d'acció. En l'actualitat ens trobem immerses en l'elaboració del quart pla d'igualtat en matèria de gènere. Les mesures que conformen aquest quart pla es fonamenten en els resultats obtinguts de la revisió normativa i bibliogràfica, de l'avaluació del grau d'aplicació del tercer pla, de l'actualització dels indicadors que mesuren la situació de les dones a l'UAB i de l'anàlisi de la percepció de la nostra comunitat entorn la situació de l'UAB en matèria d'igualtat. L'Observatori té una llarga experiència també de participació en projectes internacionals i tenim també com una prioritat continuar treballant en aquesta línia. Hem participat com a socis en un projecte Alfa 3 sobre inclusió social i equitat en les universitats d'Amèrica Llatina, en un DAFNE sobre eines per donar suport a les víctimes de violències sexuals en el context universitari i en un projecte del 7è programa Marc sobre polítiques d'igualtat a la universitat, l'EGERA. Actualment participem en el projecte europeu TERACAT, liderat per l'Institut de Bioenginyeria de Catalunya a través de la formació en perspectiva de gènere en la recerca i som membres del Consell Assessor del projecte europeu CITLES, coordinat per la Fundació Salut i Envelliment de la UAB. També actualment s'està treballant en la preparació d'una proposta de projecte europeu de la convocatòria SUAF sobre la implementació dels plans d'igualtat a les universitats. Hem de remarcar també la participació i la representació institucional de l'Observatori a la Comissió Dones i Ciència del Consell Interuniversitari de Catalunya, al Grup de Treball i Igualtat de Gènere de la xarxa Vives d'Universitats, així com a la xarxa estatal d'unitats d'igualtat de les universitats. L'Observatori per la Igualtat també ha tingut i té un paper clau en l'assessorament des de la perspectiva de gènere d'iniciatives relacionades amb la docència i amb la recerca, principalment a la nostra universitat. També a vegades fora d'ella. En aquesta línia, per exemple, s'han fet aportacions al pla estratègic, al marc general per a la incorporació de la perspectiva de gènere en la docència universitària de l'ACU o al procés de preparació dels resultats d'aprenentatge i les activitats de la competència general gènere per a les titulacions de grau de la UAB. Finalment, voldríem destacar les activitats ordinàries, però no per això menys important, activitats de periodicitat anual, com els premis per als TFG en perspectiva de gènere, el suport a la difusió d'activitats docents i altres activitats organitzades per grups de recerca, departaments, facultats i, sobretot, l'organització de la celebració institucional de les Diades Internacionals de l'11 de febrer, el 17 de maig, el 25 de novembre i el 8 de març, que avui ens aplega aquí. Aquesta jornada institucional, així com tot el que hem mencionat en aquesta breu presentació, no seria possible sense el fantàstic equip de l'Observatori per a la Igualtat, format per la Laura Duarte, la Maribel Pontferrada, l'Andrea Ruedas, la Marta Cascales, la Judit Pellicer i en Marc Riera, a qui vull agrair públicament tot el seu treball i entusiasme. Moltes gràcies. Moltes gràcies, Maria. Com veieu, fem molta feina, però ens en queda molta per fer. I els pressupostos a vegades també ens permetrien, si fossin una miqueta més amplis, poder fer més feina. Bueno, i ara ve el moment que a mi em sembla més emotiu d'aquesta jornada, per mi personalment. És un acte avui que vol reconèixer amb una persona que ha treballat sempre per fer possible aquest gran anhel de la igualtat. I que avui la família, els amics que ens acompanyen, us puc dir obertament, perquè veniu perquè sou amics d'ella i sabeu com és, però que ha sigut un plaer, que és un honor tenir-la en el nostre claustre. Per tant, gràcies per tot el que has fet i ara li dono la paraula a la degana de la Facultat de Dret, la senyora Esther Zapater, perquè segurament explicarà
tot el que és la lletra menuda de qui és aquesta dona que avui li donem el premi. Gràcies, quan vulguis. Rectora magnífica, vicerectora, membres de l'equip, directora de l'Observatori, deganes i degans, síndic, companys del professorat i PAS, familiars i, en definitiva, amigues i amics. Em permetreu unes primeres paraules per expressar doncs, el meu més sentit agraïment institucional i personal per haver-me convidat a dur a terme la presentació de la doctora Maria Jesús Espuny en aquest acte. Presentar a la doctora Espuny és tot un repte, estareu d'acord amb mi. Ben segur que oblidaré aspectes importants que tots vosaltres coneixeu perquè jo, Maria Jesús, no em dedico a la història, com a tu t'agrada dir. Per tant, dedicaré aquests minuts dels que disposo a presentar les principals contribucions de la doctora Espuny en el nostre àmbit universitari, no sense abans fer una breu introducció biogràfica que ens és útil per contextualitzar aquestes contribucions. Bé, la doctora Espuny es llicencia en dret per la Universitat de Barcelona l'any 1969. Aleshores, rectora, no hi havia la UAB, per tant, si no ella, segur que... Sí, un trosset, però dret vam començar el 71. Culminant així una vocació de jurista apresa en el despatx del seu pare, un conegut advocat a Barcelona. S'incorpora a la Facultat de Dret de la UAB com a professora encarregada de curs l'any 1983 i des d'aleshores fins avui, com a professora emèrita, ha continuat a la nostra facultat desenvolupant amb energia, no cal que us ho digui, i lideratge les tasques docents de recerca i de gestió. Alguns podreu pensar que aquests 14 anys transcorreguts entre la llicenciatura i la incorporació a la universitat ens mostren una trajectòria que avui els aplicatius de l'ACU i de l'ANECA ens seria molt difícil d'encabir. De fet, durant aquests anys, la professora Espuny es convertia en esposa i mare de 5 fills, tots ells avui aquí i alumni de l'Autònoma, això sí, i efectivament a l'època no era tan habitual que una dona s'incorporés al món professional amb aquesta dedicació familiar. Sens dubte, el suport del seu espòs i company de viatge ha estat fonamental en aquest sentit. Es doctorà en dret a l'any 1992 per la UAB, després de molts sacrificis i esforços, especialment per la situació que aleshores el catedràtic de la seva unitat, de la Unitat d'Història del Dret, doncs la va sotmetre. Considero important posar de manifest que avui, sense cap mena de dubte, descriuríem aquella situació com una greu situació d'assetjament laboral. Afortunadament avui vull pensar que tenim els mecanismes per fer-hi front, però fa uns anys, fa unes dècades, això era concebut i qualificat d'una altra manera molt més banal. I ho vull dir perquè això ens servirà per entendre doncs, aquestes línies que ara ja sí us esmento relacionades amb el que jo entenc o el que em semblava que és la seva contribució a l'àmbit universitari. Us parlaré de 5 línies, faré breument, però totes elles estan relacionades, però jo crec que sintetitzen força bé el seu tarannà i la tasca que la doctora Espuny fa entre nosaltres. En primer lloc, una docència innovadora, basada en paràmetres de qualitat, de transformació dels espais universitaris en nous espais d'aprenentatge, producció, gestió i transformació del coneixement. La preocupació per totes les qüestions de la qualitat de l'educació superior universitària amb estàndards i mètodes metodològics innovadors han estat una constant en la trajectòria de la doctora Espuny quan ningú en parlava. Ara ens sembla tot molt evident, però insisteixo en que fa uns anys les classes magistrals eren diguem, lo habitual i ningú parlava de competències, com bé sabeu, ni de resultats d'aprenentatge. Per tant, ella s'ha distingit des del principi en la creació d'un model acadèmic i docent en els d'estudis a la Facultat de Dret que ha tingut, a més, la principal virtut de detectar en les necessitats del context socioeconòmic i introduir aquestes necessitats en els plans d'estudi de les titulacions. De fet, ella ha estat capaç de crear un cercle virtuós
entre diversos sentits. Per una banda, uns estudis molt orientats a la professionalització dels estudiants. Per una altra banda, doncs, la integració dels alumni convertits en agents actius en la dinamització d'aquests estudis i després un alt grau d'ocupabilitat dels graduats, especialment els de relacions laborals. Per tant, aquesta primera línia de qualitat en la docència i innovació. En segon lloc, no cal que us ho digui, el lideratge en la creació, planificació i implementació dels estudis de relacions laborals a la UAB. El model de relacions laborals a la nostra facultat i a la nostra universitat és, sens dubte, un referent d'èxit i d'excel·lència no només en el sistema universitari català, sinó també espanyol. Bàsicament, no només per la qualitat dels estudis, sinó per dos trets molt importants, que són per una banda la qualitat de les pràctiques externes i per una altra banda la importància que des del principi ja ha tingut la interdisciplinarietat. Bé, no us explicaré els detalls perquè no tenim temps i perquè en tot cas li correspon a ella fer-ho de com es va construir aquella cartera de pràctiques externes i de llocs de pràctiques externes en un moment en el que era una assignatura obligatòria de relacions laborals però que no estava inclosa en els diferents plans d'estudi. Avui sí que tots fem pràctiques externes, però en aquells moments, insisteixo, no era, fa més de 25 anys no era una realitat. Per tant, aquestes pràctiques externes i la qualitat i l'elecció i l'encert de la definició de per què havien de servir i com havien d'estructurar-se i a qui anaven adreçades ha estat doncs, un dels referents importants. L'altra idea que us esmentava és el de la interdisciplinaritat dels estudis. Des del principi, la Maria Jesús va instaurar una pràctica ja en el marc de la diplomatura aleshores i avui grau de relacions laborals, en les quals es celebraven anualment, al voltant de final del mes de novembre, unes jornades. Han estat més de 20 anys, de 20 jornades, organitzades sobre diferents temàtiques, però que els estudiants doncs, seguien amb il·lusió, una participació massiva i aquells seminaris es van acabar quan es van acabar els crèdits de lliure elecció, però en definitiva fins aquell moment van ser un gran èxit. En tercer lloc, l'equilibri entre recerca i docència. La docència ha estat un referent, sens dubte, i la qualitat, ja ho hem dit, però també és cert que la doctora Espuny ha sabut incorporar totes les seves inquietuds relacionades amb la recerca en revertir-les, en definitiva, en el món de la docència. No és tan habitual, aquest és un debat que sovint tenim a la universitat, no? Fins a quin punt recerca i docència han d'anar interconnectades i si ens cal la figura del recercador per una banda i del docent per una altra. A la facultat creiem, i la doctora Espuny és un bon exemple, que són dues realitats que han d'anar absolutament connectades perquè totes s'alimenten recíprocament. Per tant, en aquest sentit, la doctora Espuny és puntera, és pionera en una línia de l'àmbit de la història del dret, la història social del dret, i en aquest àmbit això ha quedat reflectit en assignatures de relacions laborals, però també a la titulació de dret, i us puc dir, perquè vaig assistir jo mateixa, que Espanya és una persona molt reconeguda en aquest aspecte. Jaén es va rendre un homenatge, com a ella li agrada fer, molt, molt senzill, en el qual, en entorn al centenari de la OIT, doncs, es celebrava doncs, aquesta línia de recerca i escola que ella ha potenciat. La història social, però també els estudis sobre dictadura franquista, també una assignatura seguida amb molt entusiasme per als estudiants, per la qualitat de l'oferta. Per aquí han passat moltes persones que van ser protagonistes indirectes d'aquells anys de dictadura franquista i hi han hagut presentacions de llibres, xerrades, etc. Jo n'he estat testimoni també com a alumna, després com a professora i en aquests darrers anys doncs, com a degana.
us puc dir que aquesta tasca va valdre el premi de la Fundació Abogados de Atocha a la facultat, però adreçada a la doctora Maria Jesús Espuny. De la mateixa manera que el seu programa de pràctiques i la dedicació dels estudis de relacions laborals han estat també premiats pel Col·legi Professional, el Col·legi de Graduats Socials, que també li va rendre un homenatge. En quart lloc, i ja vaig acabant, la doctora Espuny ha estat també pionera en tenir una participació i un vincle molt estret entre la universitat i institucions universitàries i no universitàries del nostre entorn. Jo crec que ella té molt clar, va tenir molt clar des del principi la idea de transferència, com això havia de ser present a la facultat i de quina manera això podia revertir en els estudis. Ha estat membre de l'ACU, ha participat en l'avaluació de diversos programes de relacions laborals arreu de tot Espanya, ha estat membre de l'Institut de Ciències de l'Educació de la UAB, també de la School of Law a Edimburg, etc., etc., l'Institut Català de les Dones, a l'Il·lustre Col·legi d'Advocats de Barcelona a través de la Comissió de Memòria Històrica, el Memorial Democràtic de la Generalitat de Catalunya, la Fundació Cipriano García de la Comissió Obrera Nacional de Catalunya, la Fundació Bosch i Cardellac de Sabadell, Associació Espanyola d'Investigació, etc., etc., etc. Per tant, ha portat el nom de la UAB molt enllà i sempre des d'una perspectiva de rigor i qualitat. I en cinquè lloc, la doctora Espuny ha estat pionera en la introducció de la perspectiva de gènere en la docència universitària. De fet, els seus estudis, les seves publicacions, a les quals no hi he fet esment perquè no tenim temps, però estem parlant d'una extensa activitat de recerca fonamentada en articles, tant des de la perspectiva d'innovació docent com des de la perspectiva i l'anàlisi de qüestions relacionades amb la història social i les dones, el paper de les dones en aquesta història social, la doctora Espuny va començar amb la doctora Francesca Puig-Palat una iniciativa l'any 2002 a la Facultat de Dret consistent en organitzar unes jornades que van tenir per nom Dones i Drets, i des de les quals s'anaven analitzant reflexions acadèmiques des d'una perspectiva interdisciplinar. Van ser més de 10 jornades, totes elles amb un format i amb una assistència massiva dels estudiants, des de Dona Immigrant i Drets, això ja en parlàvem l'any 2003, Dona i Violència el 2004, és a dir que si vosaltres ara poguéssim i tinguéssim temps de reflectir tota la dinàmica i tota la temàtica d'aquestes jornades, veuríeu que efectivament ja la UAB portava uns anys per davant gràcies a l'acció de la Maria Jesús Espuny. Ha estat docent amb diplomatura de grau i gènere, en el màster interuniversitari, ha presentat nombroses ponències, forma part de grups de recerca, però jo crec que el més important de tot, al meu entendre, és aquesta voluntat de transmetre als estudiants de primera mà i de manera molt propera tota la perspectiva, tota la humanitat i tota la perspectiva de gènere que hi ha, que ha estat per ella fonamental. Ja no em vull extendre més, jo crec que ara també hi haurà doncs, altres actes, el vídeo, etc., en el qual podreu contar altres aspectes. La trajectòria docent de la doctora Espuny ha estat influïda, sens dubte, per processos significatius no?, de tipus personal, familiar i institucional. Aquests tres aspectes han intervingut en la seva activitat, com sol ser freqüent en les dones, i han condicionat el seu desenvolupament professional. Però ja que estem en família, em permetreu que confidencialment us expliqui o us faci una petita confidència. La doctora Espuny, quan em vol dir moltes coses i com diu ella, va obrint arxius que jo no aconsegueixo seguir el ritme adient, al final hem acabat per tenir dues referències que serveixen com a codi i ja ens entenem. Una és una pel·lícula, Maria Jesús, que és Flores de otro mundo, ja no cal que diguem res més. I la segona, i amb això acabaria, és un crit de guerra, perquè cada vegada que tenim alguna situació doncs, que ens supera, acabem dient sempre dones i drets. Moltes gràcies per la vostra atenció. Thank you.
Moltes gràcies, Esther Zapater. Jo crec que has fet una bona descripció de qui és aquesta persona. Gràcies. Ara veurem el vídeo, que dura, no sé quan dura, 5 o 10 minuts? 13 minuts. Sí, no sé exactament. 13 minuts, em diuen. Vaig néixer a Barcelona, el meu pare era advocat, la meva mare feia de mestressa de casa. El fet de que el meu pare fos advocat em va marcar molt, molt, perquè a casa meva vivíem en una casa de l'Eixample i la meitat de la casa era a domicili i l'altra meitat era despatx professional del meu pare. Era una casa molt gran. El meu pare era un advocat de foro, de tribunal, de toga, i encara que ell veia una mica raro que jo volgués fer dret, al final pues, va dir que sí, que no li importava que fes dret. Llavors demanàvem bastant permís, no?, del que podíem fer. L'objectiu era arreglar el món. Era arreglar el món. O sigui, hi havia algo que t'impulsava a canviar les coses. A canviar les coses. Hi havia temes que eren punyents, que deies, no, és que això no pot ser. I pensaves que d'aquesta manera ho podries solucionar coses. De fet, jo, la meva idea quan vaig començar a dret era ser jutge de tribunal de menors. Llavors eren jutges homes, no? Després, pues, bueno, la vida dona molts canvis, no? I és definitiva, és diferent, no? Jo vaig començar a dret a l'any 67-68 i la Maria Jesús ja era alumna de la Facultat de Dret de la UB. Clar, els alumnes de primer sempre miren els alumnes més grans i la Maria Jesús era alumna de quart de la facultat i jo la coneixia perquè ens saludàvem, abans era molt poca gent a la facultat i a més la Maria Jesús doncs, formava part del grup de persones estudioses de la facultat, vull dir que era coneguda per ser una persona que treia molt bones notes i tenia molt bon expedient. Jo l'any 88-89 em vaig incorporar al claustre de professors de la UAB. I llavors va ser quan em vaig tornar a trobar amb la Maria Jesús Espuny. Clar, llavors, al trobar-nos aquí, en els passadissos, sent les dues professores, doncs ja vaig preguntar, no?, què havia fet, quins eren els seus projectes. Llavors em va explicar, cosa que jo sabia, que s'havia casat, que havia tingut fills, però el que no sabia és que n'havia tingut 5. I que quan va venir aquí a la facultat, que es va incorporar cap allà l'any 83-84, doncs bueno, ja tenia 5 fills i estava fent la tesi doctoral. Retornada a la universitat és un dels avantatges d'haver-me casat amb un company de curs. Perquè, clar, jo estava... bueno, clar, jo anava de bòlit perquè tots els nens eren molt petits, però el meu marit sabia que jo necessitava tornar a la universitat. Vaig tindre l'ajuda de bons companys, com va ser pues, el doctor Sarrión, i després també molta comprensió per part de la meva família, moltíssima. La Maria Jesús va ser un oasi, em va donar una empenta, em va donar seguretat, em va donar una persona molt humana, i jo crec que aquests grans valors doncs, a mi em van servir molt per continuar, perquè si no doncs, et sents molt desplaçat, no? I això per mi va ser bàsic i important. Segurament no hauria continuat si no hagués trobat una persona com ella que m'hagués donat un impuls acadèmic, de continguts, però també moral i ètic. I sempre era una persona que estava present a totes hores, diguem-ne. Però això tampoc és una cosa, diguem, excepcional, perquè aquí estem 4 que podem dir això, però si estiguéssim 20, també ho dirien, vull dir que... Al final és una dedicació absoluta, no? Porque era la primera persona que llegaba y la última que se marchaba. Siempre en su despacho estaba la luz, ¿no? Bueno, de hecho, los alumnos, si necesitan algú, saben que el despatx de l'Espuny té la llum oberta. I llavors,
aquí anar doncs, amb ella i picar a la porta. I això és una cosa que altres professors no tenim. Senties, arribes allà perdut, venies de metodologia tal, i havia 600 persones a classe, no? I la Maria Jesús t'acompanyava, et donava els esquemes, jo encara podia haver-los portat, no? Encara feia és un esquema resum de l'assignatura, però bueno, circulava molt. Vaig tenir la sort de conèixer la Maria Jesús Puny la tardor de l'any 1983, en iniciar el primer curs de la Facultat de Dret a l'Autònoma. Ella formava part ja de l'equip de la Càtedra d'Història del Dret del doctor Joaquín Cerdà, que integraven grans professors com el recordat doctor José Sarrión. La veritat és que van connectar molt ràpidament amb la Maria Jesús perquè ella té una gran vocació per la docència universitària, té una gran facilitat de connexió, d'apropament i d'acompanyament dels alumnes, tot això també compatible doncs, al necessari rigor acadèmic. No? Recordo com els seus apunts doncs, circulaven de mà en mà. No? He trobat fins i tot el programa de l'assignatura en el qual vaig anotar a mà doncs, el seu nom quan es la van presentar a classe. Em va cridar la persona que ho portava en aquell moment, que era el doctor Salvador del Rei, i em va dir que si volia estar al costat d'ell, ell era de Dret del Treball, per tirar endavant aquest projecte. Bueno, era un projecte que me'l vaig creure, era un projecte que hem tingut uns alumnes fantàstics. És a dir, la primera i la segona promoció van estar, i les primeres promocions van estar al peu del canó, van estar defensant, no volien ser, diguem-ne, les germanes petites de dret, no? O la germana petita de dret. Llavors, clar, era un repte, era un repte. Tirar-ho endavant era un repte. És una titulació interdisciplinar. El que és interdisciplinar és obrir-te a altres matèries, no? A sociologia, a psicologia, a empresa, a economia aplicada. Perquè tenia entusiasme, tenia la necessitat, diríem, de connectar amb un nou sector humà que no era el que anava a ser llicenciat de primera entrada, sinó que segurament tenia dificultats fins i tot per inserir-se laboralment en qualsevol nivell. I tenia constància, veia el projecte, coincidíem, tenia constància, era una persona seriosa que quan assumia una responsabilitat la realitzava i tenia la punta d'entusiasme que necessita la universitat per fer alguna cosa nova. Relaciones laborales en la autónoma, hasta, bueno, es ella, es decir, cualquier persona la relaciona con ella porque es la que empezó la titulación, la que la dado continuidad, ha establecido un montón de jornadas, de conferencias, ha buscado financiación, dinero, ha tenido que ir llamando, ha buscado prácticas. Bueno, lo de las prácticas ya va a ser, bueno, yo llavors portava un panda y amb aquell panda me n'anava als polígons industrials. Allà on hi havia un lloc que podia haver un departament de recursos humans i podien tindre alumnes, pues allà estava jo. Realmente, de hecho, antes de que se hablara de perspectiva de género, pues yo creo que fue pionera ella. Sí. Es decir, y desde la perspectiva de la historia del derecho era impensable. Sí, que ahí yo creo que sí, que los estudios que hemos hecho con ella, desde el punto de vista histórico, jurídico y social, son de los primeros. Quan tu comences a veure legislació social, et comences a plantejar on està la dona. No abans. Però clar, quan comencen a sortir les primeres lleis específiques de les dones, després de la revolució industrial, per què aquestes lleis què volen? Treure la dona del mercat de treball? Volen protegir la dona? Volen protegir la moralitat de la dona? Què volen? Que la dona s'estigui a casa? I hi ha moltes qüestions i són moltes preguntes. Llavors, clar, la pròpia història social et va derivant cap al gènere. I si no arriba a ser per ella, igual no es dona franquisme i transició aquí a la Facultat de Dret i generacions i generacions de juristes a l'autònoma sense aquesta assignatura, ni idea de lo que va passar, ni la transició, ni res. Llavors,
Si no arriba a tenir la guspira aquesta... Era una preocupació que també tenia, perquè havia viscut el franquisme i lògicament havia tingut que fer el Servicio Social de la Mujer Universitària i tot això. Llavors a mi em preocupava que els alumnes acabessin drets sense saber, sabien moltes coses d'història, però que no sabien, per exemple, que havia sigut el Tribunal d'Ordre Públic, o pitjor, el Tribunal Repressor de la Maçoneria i el Comunisme. Aleshores ho vaig plantejar en aquell moment com una assignatura de campus, una assignatura que podia fer gent de tot el campus i que es donaven, crèdits lliures. Clar, va ser molt rica, perquè venien alumnes de veterinària, alumnes de periodisme, alumnes d'economia, va ser tremendo. I la Maria Jesús, al introduir aquesta assignatura, que era optativa, era una assignatura optativa, però que sempre estava molt plena, i a més, tenia especial mèrit perquè la feia en una hora intempestiva, la feia a l'hora de dinar, diríem, vull dir que la gent hi venia. I ella també va ser molt innovadora en donar l'assignatura, perquè ella no es limitava a l'assignatura doncs, a explicar oralment doncs, coses, sinó que feia treballar els alumnes amb temes, miraven molt els diaris, miraven molt documentals, no sé com dir-te. De fet, la Maria Jesús amb aquesta assignatura també va introduir una forma de treballar molt més directa amb l'alumne i molt més personalitzada. Si tingués 100 Maria Jesús Espuny, vaja, seria ja, no? Perquè tots els aspectes, no? Vull dir que a vegades només ens fixem en que si un és més savi, menys savi, ha publicat més articles, té més trams, té menys... No, dius, bueno, escolta, és que la universitat és una... I això ho va dir Carles Solà quan va ser rector, no? I em sembla molt important. És una institució d'educació superior que crea coneixement, però... educació, vull dir, els alumnes, vull dir, aquest aspecte no es pot menys tenir, no? I ella era molt integral en aquest sentit. Quan hem de fer alguna activitat, doncs, universitària, de recerca, sempre pensem, doncs, hi ha una persona que servirà d'enllaç, de vincle amb el món universitari i especialment amb l'autònoma, una universitat amb la que em sento especialment vinculat i orgullós d'haver format part, doncs, dels seus alumnes. Sobretot su capacitat de gestió, no? Una capacidad de gestión, una capacidad de trabajo, una capacidad de esfuerzo, de vivir la universidad, de sentir la universidad, una capacidad también de vivir la universidad desde un punto de vista ético y responsable, de cargo social, ¿no? Realmente ella cree en la universidad y cada día trabaja para ello. He trabajado en lo que me agrada y he creído en un proyecto, y es un proyecto de universidad. Y una universidad et suposa algo más que donar una clase. No és donar una classe i marxar, és estar i viure a la universitat. Jo em sento realment privilegiada per haver viscut a la Universitat Autònoma i per ser mèrita de la Universitat Autònoma. I ha marcat que se l'han emportat i tot a casa. Han dit que és maco, ens l'emportem. Doncs bueno, ja el tenim emmarcat i tot.
Perfecte. Moltíssimes gràcies. Serà aquí, ara. Vaig a buscar la... de parlar, ara. Sí, ara vaig a buscar la xuleta, vull veure això, no? És que tinc molt mala pata, obrir, no? I ara ho retrasarem. Jo ja li acabo de dir que és una dona bona, que és molt institucional i que és una institució a la casa. I és de ciències. I és de ciències. I soc de ciències, no soc de dret. Ja, però hi ha molta gent de ciències aquí que els estimo molt, també. Bueno, això i... de veritat. Vaig... La xuleta... que l'espera. Bueno. Rectora. Ara ja no em ve, no em surt dir-te magnífica ara. Després de l'abraçada. Els membres de l'equip rectoral que han pogut estar, la directora de l'Observatori, la vicerectora d'Alumnat i Ocupabilitat, la doctora Maria Amparo Ballester, que la coneixia de bibliografia, ja la conec personalment, deganes i degans, personal d'administració i servei. Estic molt contenta que estigueu aquí. Alumnat, família, per descomptat, la gran sorpresa, us l'he de confessar, és que avui jo no hi comptava i s'han presentat dues filles meves. Jo pensava adreçar-me a elles i dir, les que ho estan mirant per internet, no? I no, resulta que estan aquí la Gemma, que està a Ginebra, la Montserrat, que està al Sincrotron de Grenoble. Vull agrair aquest reconeixement i no sé com dir-ho. No sé com dir-ho i m'agradaria dedicar-lo a totes les dones de la UAB, a totes les dones que formen part del professorat, del personal d'administració i servei, de les alumnes, perquè cada una, en el seu lloc, sou indispensables, som indispensables per la bona marxa de la institució. I avui, especialment, vull fer una dedicatòria especial per totes les companyes del campus de Sabadell. Molts estan al campus de Sabadell, ja m'ho han dit, estem al campus de Sabadell, que fan 25 anys i que han fet una tasca importantíssima en l'antiga escola d'empresarials. La doctora Esther Zapater ho ha explicat quasi bé tot, o sigui que ara direu que esto ho va repetint, però bueno, és igual. Quan el mes de setembre de 1982 vam decidir, i ho dic en plural, perquè era una decisió també consensuada, que em matriculava als cursos de doctorat, llavors es feien cursos de doctorat a la Universitat Autònoma de Barcelona, de veritat que no podia pensar mai que tindria aquest reconeixement. Com ha dit la degana, estava embarassada de la cinquena criatura, que està ocupant la segona fila, i realment feia 13 anys que havia acabat la carrera. Per tant, les prediccions, donat el moment, no eren pràcticament, no eren gaire embullants. Dues persones van creure, han sortit en el vídeo, van creure que jo podia ser una professora universitària. Un és el doctor Joaquín Cerdà, aleshores catedràtic d'Història del Dret, i el doctor José Sarrión. Ells no em poden acompanyar, però estan i han estat sempre en el meu record. El primer contracte, m'ho he dit, era professora encarregada de curs. Una professora encarregada de curs que semblava que era, bueno, el contrato del siglo. I que realment el doctor Cerdà em va dir, mire, llavors ens parlàvem de vostè, hágase usted la idea que va ganar más la canguro que usted. Però, bueno, en definitiva, estava a la universitat, era el que m'agradava i el problema, i és algo que hem comentat, era que al mes de setembre s'acabaven els contractes. I deies, ai, i ja, bueno, ja tothom ho sabia. Bueno, ara ja està nerviosa perquè no sap si li continuarà o no continuarà tenint el contracte a la universitat. Tot el que he fet ha sigut perquè he comptat amb un suport importantíssim per part de deganes i degans de la Facultat de Dret i també, heu vist un exemple també, i també de les rectores i els rectors d'aquesta universitat. Jo puntualitzaré dues o tres coses, no sé si són anècdotes o bueno, les noves exigències dels plans d'estudi.
he fet 5 plans d'estudi. I la veritat, jo venia d'un altre ambient. Clar, quan em van preguntar el vídeo, com et va canviar? Pues bueno, a la Universitat de Barcelona teníem uns càtedres i aquí era una altra cosa. Clar, havien passat 13 anys. Les noves exigències dels plans d'estudi i la seva aplicació, els repositoris horrorosos, jo no sabia ni com ho havia de posar. I llavors, això em va servir també per aprendre i per connectar amb aspectes totalment diferents. I aquí està la Núria, Núria Marzo. Us en recordeu com fèiem els plans d'estudi del grau, aquells infinitius que havien d'estar dins de les competències i que tothom deia, passa'm un infinitiu perquè el necessito. I bueno, anaven als diccionaris de sinònims i llavors arribaven a dalt i deien, no serveixen. Com que no serveix? Pues escolta, els altres els hi han fet servir. Bueno, un xou, però bueno, així vam entrar a l'espai europeu d'ensenyament superior. Poca broma, amb tota l'embranzida de Bolònia. Vale? Jo vull parlar d'un esforç col·lectiu. Jo sempre dic que he sigut la comercial de relacions laborals, perquè realment ha estat un esforç col·lectiu i que és fruit d'una interdisciplinarietat que només es dona al campus de Bellaterra. Perquè en un moment determinat vam impulsar en plural, es van impulsar uns estudis en el que començaven a participar una sèrie de professors i de professores que eren experts en una matèria, que tenien altres tipus de formació, que venien d'una altra facultat i que havíem de posar-nos a tots d'acord. Jo crec que aquí, realment, poder treballar tots plegats, companys i companyes de dret, de psicologia, de sociologia, d'economia aplicada i d'economia de l'empresa, que estan a Sabadell, lògicament, per consolidar aquesta titulació, arribar a ser amics, que ningú s'enfadava quan dèiem hi ha encavalcaments de programes, és que el taylorisme no el podeu explicar tots, vull dir, aquí hem de fer una mica de selecció, i que tot això ara, bueno, ha sigut el resultat d'una gran amistat, i a més que ara ho mirem amb molta satisfacció, sobretot després de 25 anys, amb un alumnat actual i amb uns alumni per descomptat, que són la nostra prova de l'èxit. Aquests estudis, ho he dit en el vídeo, ho ha dit la degana, ens van permetre entrar a pensar en què feia la dona dintre de la història del dret social i de les institucions laborals. I tot això ens ha donat peu, pues, a un treball conjunt, a un treball diferenciat de la història del dret i de les institucions tradicional. Jo m'ho he cregut, però molt. Així he anat escrivint, però també ho he traspassat a molta gent, que també us heu vist aquí, a la Olga, al Josep, al Guillermo, al Daniel, a l'Elisabet, que ha tornat després de la tesi, a la Laura, i que són el futur, per descomptat. Dones i drets, que va ser, la doctora Esther Zapater no ho ha dit, però va ser un projecte en què vam estar al deganat les tres, la Francesca Puigpelat, la doctora Puigpelat, la doctora Zapater i jo misma, i que ha resultat això, una reflexió importantíssima, i que a més no crec que sigui un centre de recerca com el tradicional, no està el rector de recerca, sí, perquè ho discutim, està Javier. I l'Armand on està, també, per allà? No està l'Armand, bueno, però ja li diràs tu, ja. Bueno, és diferent, sí, perquè és diferent perquè realment, què és el que ens plantegem nosaltres? Que si un professor o una professora té una línia de recerca de la seva matèria, que és en definitiva, que la que li cuenta per això, però en un moment determinat pensa, això podria pensar d'una altra manera, i això com afecta les dones, és fantàstic. I aleshores, doncs, bueno, tenim els companys de financer tributari que han superat el que és la renta, i si la renta la fa la mujer, la fa el marit, tot això no n'entenc gens, però ells diuen, no, però és que aquí podem veure una altra cosa. I dius, vale, doncs la ves tu. Vale? I la veuen, segur. Llavors, clar, és una qüestió totalment diferent. Realment, dictadura franquista
i Transició Democràtica, que ha tingut molts noms i molta trajectòria, porta 19 anys, és també un exemple d'una assignatura amb la qual doncs, els alumnes participen directament i veuen molts conceptes que no solament el TOP, sinó, per exemple, la llei d'amnistia, i que sàpiguen i que tinguin eines per discutir o per opinar de totes les qüestions que estan bastant relacionades amb la memòria històrica. Em sento privilegiada per haver pogut participar amb tots els òrgans de govern de la meva facultat de Dret, però també, rectora, de la Universitat Autònoma. Encara que no hagi parlat mai, jo estic molt contenta d'haver participat en els claustres, a les comissions delegades del claustre, al Consell de Govern, i realment he sentit la universitat, l'he vista. He vist que, a part de tots els informes que arriben, hi ha una universitat que viu moltíssim, que viu a través dels seus degans, dels seus directors de departament i del seu pas, per descomptat. I això és fantàstic, fantàstic. He après molt de tots i de totes. Bueno, avui per primera vegada m'acompanya la meva família i direu, no volia dir-ho, però ho ha dit la doctora Zapater, avui és la primera vegada que la meva família, la meva nombrosa família, entra a la universitat o bé en un acte. Mai valoraré prou el seu suport i la seva infinita paciència, perquè normalment no perdo la paciència, però a casa sí. A Joan, company de la facultat, company de la vida, que ha comprès com ningú el meu treball i ha tingut moltíssima paciència, molta. I ara que estic jubilada, també. A vegades em diu, has anat a la universitat? I jo penso, i ara per què m'ho preguntes? Jo estic jubilada. Bueno, però no ets emèrita ni pots anar-hi, perquè deu pensar que quan baixo dels ferrocates i arribo al campus ja és com una nova injecció d'optimisme. Bueno. Els nostres fills, que avui m'han donat una sorpresa molt gran, Gemma, que està a Ginebra i està aquí, la Núria, Montserrat, que està a Grenoble i avui està aquí també, i que no hi comptava, el Joan i l'Eulàlia. L'Eulàlia, que va ser la que va vindre quan va matricular-se a ADE, em deia, mare, però jo aquí, jo hi he vingut, eh? Dic, sí, filla, sí, embarassada que una mica més amb els cursos de doctorat la tinc aquí, però bueno. Tots els meus fills, i el meu marit, lògicament, van patir, han patit, aquest compromís universitari. Aquell despatx on no hi entraven, no hi entraven, la mare fa la tesi. Clar, imagineu-vos, aquella canalla no sabien què era la tesi, però en aquell despatx no es podia entrar. Venien els seus amics a jugar i deien, la meva mare està estudiant. I pensaven, ui, vale. A veure, aquell despatx era guardat d'una manera, era com un Santa Santorum, i la tesi algo molt raro. Aquest despatx, actualment, a la que jo no estic a casa, és el paradís de les netes i dels meus nets, perquè entren, i jo no hi soc, però realment allò, els colorets, tot això els apassiona. He estat una professora de la Facultat de Dret de la Universitat Autònoma de Barcelona, senzillament, senzillament. He intentat fer la meva feina, la docència, la recerca i la gestió. A vegades em deien, però tu això de la gestió t'agrada, eh? Però a tu t'agrada, estàs cansada, però això t'agrada. Pues sí, m'ha agradat. Ja, ara ja ho dic obertament, i ja estic jubilada, i sóc emèrita. M'ha agradat, I quan acabo una cosa ja penso, ara, con les limitacions pròpies de l'emeritatge. Perdoneu, perdoneu, però con les limitacions pròpies de l'emeritatge ja penso, i ara què podrem fer? I ara és un aniversari, i ara què és això? Doncs bueno, és això.
realment estic molt contenta. I per acabar, m'agradaria que totes i tots de l'Autònoma continuéssiu tirant endavant aquesta universitat, una universitat que ha de ser capdavantera i una universitat que m'agradaria molt que tots arribéssiu a estimar-la com l'he estimat jo. A totes i a tots els que formeu part de la Universitat Autònoma de Barcelona, moltes, moltes gràcies. Com ja preveiem, acte emotiu, perquè s'ho mereix. Seguint amb l'ordre del dia, ara tindrem una conferència que ens donarà la directora de l'Observatori per la Igualtat, presentarà la conferenciant, perdoneu, que es... I per tant, no m'hi referiré jo ja, perquè ella mateixa farà la presentació de la conferenciant, que avui ens acompanya la professora catedràtica de la Universitat de València. Moltes gràcies per estar avui amb vosaltres. Us haig de dir que València també té una dona de rectora i ara i a Castelló en tenim una altra, o sigui que els valencians van amb Déu l'entera també, i per tant s'ha constituït un grup de treball entre totes les rectores, que ens costa fer coses, ens costa fer coses, però allà estem. Gràcies per estar amb nosaltres. Estem molt, molt contentes que la doctora Maria Amparo Ballester Pastor hagi acceptat de compartir amb nosaltres aquest dia. Ella és catedràtica de la Universitat, catedràtica de Dret del Treball i de la Seguretat Social de la Universitat de València. És també directora de l'Institut Universitari d'Estudis de la Dona de la Universitat de València. És integrant de la xarxa d'experts que assessoren la Comissió Europea en matèria antidiscriminatòria i integrant del pànel d'àrbitres laborals de la Fundació CIMA. Ella és doctora en Dret del Treball per la Universitat de València també i Màster Industrial and Labor Relations de la Cornell University dels Estats Units. També és magistrada suplent del Tribunal Superior de Justícia de la Comunitat Valenciana de la Sala de l'Ús Social. Ella ha estat també professora visitant, ha impartit nombrosos cursos de grau i de postgrau i ha realitzat activitat investigadora en universitats diverses, no la citaré perquè són moltes, de tant d'Europa com dels Estats Units i de Canadà. És experta de la NECA per l'acreditació de professorat en l'àrea de ciències jurídiques i ha estat també avaluadora de titulacions universitàries de l'Agència Andaluza d'Evaluació. Les seves publicacions són molt nombroses. És autora de 11 llibres amb autoria única de Dret del Treball. Entre aquests podem destacar una de les seves obres més recents, que és el llibre Retos i perspectives de la discriminació laboral per raó de gènere, i també una altra obra recent, La prestació de la maternitat.
no us llegeixo tota la llista de publicacions perquè és molt àmplia, però a banda de tots aquests llibres ha col·laborat també en altres 60 llibres, obres col·lectives, i ha escrit més de 70 articles doctrinals sobre dret del treball en revistes especialitzades tant espanyoles com estrangeres. També ha impartit conferències i ha col·laborat amb entitats per la difusió i la transferència de resultats de la recerca, fonamentalment en relació a la discriminació laboral per raó de gènere, amb nombroses universitats i entitats, també tant espanyoles com estrangeres, i ha assessorat en l'elaboració de proposicions normatives relacionades amb la igualtat de dones i homes i ha participat en la formació de jutges, fiscals, inspectors i agents públics encarregats de l'aplicació i el control de la normativa antidiscriminatòria. Ella ara ens pronunciarà la conferència Les discriminaciones invisibles en el trabajo de hombres y mujeres. Muchísimas gracias por esta presentación. Siempre es un placer estar aquí, pero hoy además es un verdadero honor y un verdadero privilegio poder formar parte de este acto institucional de conmemoración del 8 de marzo. Muchísimas gracias a la Universidad Autónoma de Barcelona por la invitación. Muchísimas gracias al Observatorio para la Igualdad, a su directora, la doctora María Prats. Me alegra muchísimo poder ver otra vez de nuevo a compañeros, amigos del Departamento de Derecho del Trabajo, de la Facultad. Pero me hace muchísima ilusión el poder estar aquí en el acto de reconocimiento de la compañera María Jesús Espuny, una magnífica investigadora, rigurosa, comprometida. Enhorabuena, María Jesús. Y muchísimas gracias por poder estar formando parte de este homenaje. Cuando me preguntaron acerca del título de mi intervención, tardé unos cuantos días en contestar. Claro, los títulos dicen mucho más que los contenidos, ¿no? Los títulos dan perspectivas, permiten primeras, segundas, a veces terceras lecturas. En la época de los hashtags y de los titulares, esto era importante. Así que al final llegué con el título que tenéis y que es el siguiente: Discriminaciones invisibles en el trabajo de hombres y mujeres. Y me gustaría explicarlo un poquito. ¿Por qué? ¿Por qué escogí este título? En primer lugar, escogí hablar en plural de discriminaciones y no de discriminación. Porque creo que es el momento de descender al plano de lo cotidiano, de lo real, de lo diario. De dónde están las discriminaciones, dónde están los problemas de las desigualdades en el día a día. Estamos en la época en la que han salido nuevos conceptos que describen esta preocupación muy bien. Por ejemplo, cuando hablamos de micromachismos, cuando hablamos de otro concepto también que a mí me gusta mucho, el mansplaining, viene de man y de explaining, la forma en que algunos hombres nos hablan a las mujeres con cierto paternalismo, superioridad. Y nos van apareciendo estos conceptos que nos describen perfectamente, que nos van identificando que la realidad nos va mostrando el día a día, una discriminación que existe ahí, que no es discriminación conceptual, el gran concepto, sino que son discriminaciones diarias y cotidianas. Quería descender ahí, en el ámbito del derecho del trabajo, y por eso utilizo el plural. Y con relación a las discriminaciones invisibles, la otra parte, pues desde luego no quiero hacer ninguna cuestión misteriosa, ni esotérica, ni demás, ¿no? Pero cuando me refiero a la invisibilidad, me refiero a que las discriminaciones visibles, afortunadamente, ya no son el problema, o por lo menos no todo el problema. Cuando en el ordenamiento español pasamos de la dictadura a la democracia, durante los años de la transición, que además casi coincidieron con los de la integración de España
En la Unión Europea hubo una lavada general del ordenamiento y formalmente se eliminaron las discriminaciones. En los años 90 las mujeres pudimos entrar en las minas, teóricamente. También en esos años los hombres pudieron acceder a la pensión de viudedad, también teóricamente, porque el volumen de mujeres viudas es mayor que el de los hombres, ¿no? Pero pese a todo, la discriminación real laboral existía entonces y existe 40 años después. Tras 40 años de democracia, seguimos con cifras que son incuestionables y que nos evidencian que la igualdad real no se ha conseguido. No hace falta que las diga, son sobradamente conocidas. Brecha salarial, dependiendo de los datos, entre 16 y más del 30%, según, como digo, metodologías, factores que utilicemos. Consiguientemente también brecha de pensiones, segregación laboral, techo de cristal, suelo pegajoso, laberinto de cristal, conceptos todos ellos que definen perfectamente los vericuetos en los que se mueve la carrera profesional de las mujeres. Contrataciones precarias, no solamente desde el punto de vista de la duración de los contratos, en los que son mayoría las mujeres, sino también modalidades precarias, también somos mayoría en los contratos a tiempo parcial. Mayor desempleo femenino. En definitiva, tenemos una discriminación invisible, latente, que resiste a limpiezas y a transiciones. Y eso es lo que quería ver, eso es lo que quería presentar en este momento. Y quisiera comenzar hablando de cuáles podrían ser las razones de esa invisibilidad. ¿Por qué no las vemos? En primer lugar, probablemente surge inevitablemente, y además lo tenemos que plantear desde el punto de vista jurídico, la dificultad de la prueba. Probar las discriminaciones es complicado. Evitar ese espacio en el que como justificaciones aparecen excusas y demás. Bueno, como primera justificación de la invisibilidad parece razonable, pero lo cierto es que el propio ordenamiento tiene mecanismos para facilitar la prueba de la discriminación. Por ejemplo, la inversión de la carga de la prueba. O sea, en los casos en que se alega discriminación, la persona demandante no es la que tiene que presentar la prueba completa, sino que únicamente presenta indicios de discriminación y a partir de ahí se invierte la carga de la prueba y es el demandado el que tiene que justificar su conducta o probar la existencia de no discriminación. Teóricamente la figura es muy adecuada, no es nada propio únicamente de nuestro ordenamiento, está también en el ordenamiento comunitario y también en otros países, no solamente de la Unión Europea, sino de fuera de la Unión Europea. La inversión de la carga de la prueba, teóricamente, es un instrumento muy, muy potente y perfectamente adecuado para luchar contra las dificultades en la prueba de la discriminación, pero lo cierto es que muchas discriminaciones ni siquiera llegan al ámbito judicial. E incluso en ocasiones es incluso difícil probar o pasar la barrera de los indicios. Un segundo elemento, ¿no?, que también es un elemento que favorece la prueba o que debería favorecer la prueba de la discriminación, es un concepto muy interesante, que es el concepto de discriminación indirecta. La discriminación indirecta surgió en los años 70, en el año 71 creo que fue, una sentencia de la Corte Suprema de los Estados Unidos que estaba decidiendo una cuestión relacionada con la discriminación étnica o racial. Y lanzó la idea de que, o que surgió en aquel momento, que la discriminación no era únicamente una discriminación, la discriminación directa que nos obliga a comparar la situación de un hombre y una mujer y nos sitúa en la difícil tesitura de encontrar el comparador perfecto, sino que nos permitió dar un salto y encontrar la discriminación de una manera mucho más sencilla. La discriminación por razón de sexo, igual que otras discriminaciones, las otras reconocidas, no concurre únicamente en el caso de discriminación directa, sino en el caso de discriminación indirecta, o sea, cuando una conducta aparentemente neutral, conducta, acto, comportamiento, aparentemente neutral, causa un mayor impacto adverso, tiene efectos más perjudiciales en el colectivo protegido, en este caso de las mujeres, que en el de los hombres. Claro, de esta manera, con este concepto es maravilloso, porque permite identificar la discriminación por razones o por mecanismos puramente estadísticos, por los efectos, y a partir de ahí
determinas el efecto perverso, inviertes la carga de la prueba y eso tendría que ser perfecto. Pero no es así. No es así. Resulta que ninguna de las dos mecanismos, ninguno mecanismos, como digo, muy, muy interesantes, han servido para eliminar la discriminación o para conseguir la igualdad real. Así que tenemos que buscar más. Segundo factor, segunda razón de la invisibilidad, los estereotipos, que impiden ver la discriminación, que están de fondo. Nos hemos acostumbrado a pensar que el trabajo que hacemos las mujeres, o desarrollado mayoritariamente por las mujeres, tiene menos valor. Nos hemos acostumbrado a pensar que, bueno, pues que la opción por el cuidado es un cuidado o es una opción voluntaria. Hay muchas cosas que damos por hechas y que en realidad no deberíamos. Es curioso, pero, por ejemplo, pensemos en uno de estos parques donde juegan los niños, ¿no? Pues muy probablemente el trabajador que ha derramado allí la arena para que jueguen los niños cobra más que la persona que está cuidándolos. Son cosas que nos tenemos que plantear y que nunca nos planteamos, ¿no? El valor que damos a los trabajos. Tercera razón, la víctima. La víctima de la discriminación, en algunas ocasiones, aunque sea consciente de su propia discriminación, no está en condiciones de reclamarla. Las mujeres estamos en los puestos más precarios y en los contratos más vulnerables. Otro factor, este me cuesta mucho decirlo, pero lo tengo que decir, y es que en muchas ocasiones a quien corresponde velar por los derechos laborales y para luchar contra la discriminación, no la quiere ver. Y digo que me cuesta mucho porque es tengo que hablar del ámbito sindical. Por ejemplo, en el caso de las discriminaciones retributivas, la lucha contra la brecha salarial y la equiparación salarial entre mujeres y hombres es vista en muchas ocasiones como una amenaza porque puede implicar la disminución de las retribuciones de los hombres. Otro factor, otra razón de la invisibilidad, la escasa implicación de los poderes públicos. Y no tengo que hablar por el caso de Barcelona porque aquí, curiosamente, pues resulta que la Inspección de Trabajo está muy implicada en la lucha contra la discriminación. Pero bueno, también hay otras instituciones o hay otras inspecciones en otros lugares que no están tan implicadas. Y bueno, pues hasta hace bien poco pues habían instituciones como el Instituto de la Mujer y en algunas comunidades autónomas, los órganos equivalentes de, en algunas comunidades autónomas, que tampoco hacían demasiado o que se implicaban demasiado en la lucha contra la discriminación. Otra razón es que en muchas ocasiones también el legislador no lo ve. Es que nuestra legislación, después de 40 años de democracia y después de la transición y después de la integración en la Unión Europea y después de todas las sentencias que hay en materia en Tribunal de Justicia de la Unión Europea contra la discriminación y demás, bueno, pues resulta que nuestro legislador, nuestra legislación española, sigue plagada de discriminaciones. Es que ya he perdido la cuenta de cuántas normas hemos tenido que cambiar precisamente a partir de sentencias del Tribunal de Justicia que nos han indicado que contenían discriminaciones por razón de género. Por ejemplo, dos, ya no me refiero a más, otra la veremos después. En el caso del tratamiento que en España se da al trabajo a tiempo parcial en el ámbito de la seguridad social, pues resulta que si se establece un trato peyorativo para los trabajadores y trabajadoras a tiempo parcial, se está, en el ámbito de la seguridad social y también en cualquier otro, se está produciendo una discriminación indirecta por razón de sexo porque la mayoría de los trabajadores y trabajadoras a tiempo parcial son mujeres. Bueno, pues eso nos lo ha dicho en varias ocasiones el Tribunal de Justicia de la Unión Europea y nos ha obligado a cambiar nuestra normativa. Y lo que me resulta más curioso es que en el fondo de todo ello hay cierta culpabilización. Se le culpabiliza en muchas ocasiones a las propias, se nos culpabiliza a las propias mujeres de nuestra propia situación y a veces directamente se nos engaña. Se nos ha dicho que, bueno, pues que formándonos bien, que llegando a la universidad, que luego estudiando podíamos romper esas barreras y podíamos acceder a otros puestos de trabajo más relevantes. Eso no es así. Se nos ha dicho también que podíamos ser emprendedoras y que podíamos tener nuestras empresas y ser autónomas y demás, y seguimos siendo emprendedoras en los mismos sectores segregados de siempre que están peor valorados. Lo último que he visto es ya estos manuales gurús, ¿no?, de cómo ser una mujer exitosa y tal, generalmente escritos con traducciones del inglés, en el que a la mujer que no ha conseguido el éxito en su carrera profesional
pues se le culpa de no haberse organizado bien. En definitiva, hay mucho que hacer, hay muchas cosas invisibles por ahí que podrían justificar esa discriminación. Y a mí me gustaría, en los minutos que me quedan, hacer una reflexión acerca de ver esta realidad desde un punto de vista más optimista. Generalmente siempre pensamos en, lo acabamos de comentar, que la ley y también la jurisprudencia son instrumentos o son documentos, textos, como lo queramos ver, ¿no? que son en sí mismos constitutivos de discriminación o que no hacen demasiado por luchar contra la discriminación. Pero resulta que hay veces en que hay manifestaciones judiciales, hay sentencias, que lo que están haciendo es visibilizando estas discriminaciones, haciendo que todos los veamos y que nos obligue a cambiar de perspectiva. Y eso es lo que quiero hacer en este momento, porque además a mí me gusta pensar en que el derecho no es solamente algo que va siempre a después o que llega tarde, sino que creo que existen posibilidades en que el derecho y que la jurisprudencia vaya abriendo caminos y actúe como motor de cambios. Y así lo voy a plantear en los próximos minutos. Voy a utilizar ciertos temas o ciertas sentencias y voy a comentar algunas reflexiones acerca de lo que nos están mostrando. Que a veces es mucho más que lo que se dice en el fallo. A veces el fallo es lo de menos, ¿no? Es lo que nos advierte, ¿no? lo que podemos ver detrás. Primera invisibilidad, primera sentencia que quería comentar, relacionado con la discriminación retributiva, sentencia del Tribunal Supremo de 14 de mayo del año 2014. Es una sentencia del año 2014, digo esa referencia con relación al Supremo del año 2014, aunque más recientemente, en el año 2017, hay una muy parecida del Tribunal Superior de Justicia de Canarias. La entidad es hostelera, es el Hotel Más Palomas, en Canarias, y la descripción de la situación es la siguiente. De un lado, está la profesión de camareras de pisos, y de otro lado, mayoritariamente, exclusivamente diría yo, mujeres, y de otro lado tenemos la otra profesión, que es los camareros, camareras de cocina y de bar, los bartenders. Bueno, pues ambas profesiones estaban en el convenio colectivo en el nivel 4, percibían una retribución parecida, similar. Lo que ocurre es que el empresario otorga un complemento adicional, voluntario, unilateral por parte de la empresa, al que llama plus voluntario absorbible, que tiene la cuantía para las camareras de pisos de 10,37 euros y para los bartenders de 118,42. A partir de esta situación, obviamente hay una gran diferencia entre lo que se cobra por cada uno de los complementos. Se plantea una demanda, una reclamación judicial, que lleva como consecuencia un fallo en el cual se reconoce la existencia de discriminación retributiva indirecta y se condena a la igualdad, a que se retribuye igualmente también a las camareras de piso. Como decía, el fallo en realidad es lo de menos, aunque tiene su importancia, desde luego. A mí toda esta situación me sugiere las siguientes reflexiones. Primero, lo que resulta más chocante en todo esto es que en realidad durante el proceso se advierte que el empresario no pensaba que debía dar explicaciones. No tenía una explicación guardada, no tenía una razón objetiva que pudiera explicar todo aquello. Pensaba que podía hacerlo, sin más. Y esto es muy interesante porque ya desde el año 89, en un asunto emblemático del Tribunal de Justicia de la Unión Europea, que fue el asunto Danfoss, el Tribunal de Justicia ya estableció, en un caso muy parecido a este, que cuando de hecho se produce una diferencia retributiva entre mujeres y hombres, se invierte la carga de la prueba y es el empresario el que tiene que dar razones objetivas. Razones objetivas, ¿por qué se produce esto? Explícamelo. Esto no era ninguna novedad. Sin embargo, en este caso sí que parecía una novedad para el empresario, porque no lo tenía, no tenía ninguna excusa, no tenía ninguna justificación, nada. La segunda reflexión es que durante el proceso se encuentra con que tiene que justificarlo y entonces tiene que incorporar alguna justificación de emergencia, ¿no? A ver, ¿qué voy a decir para explicar esta diferencia? Y lo que hace es señalar que el puesto de trabajo de los camareros, de los bartenders, es un puesto de trabajo que requiere autonomía y responsabilidad.
y ya está. En el supuesto que es parecido, que es el Tribunal Superior de Justicia de Canarias, aquí lo que se alega durante el proceso es que tenía que saber inglés. Bueno, como veis, lo que ocurre es que tanto en uno como en otro proceso, lo que se alegaba era únicamente una condición o unas condiciones que recaían en el puesto de trabajo masculinizado. ¿Vale? La cuestión es que esto no es suficiente para justificar la diferencia, aunque fuera verdad, que ya es otra cuestión. Porque ya desde el año 86, en el asunto Dato, el Tribunal de Justicia de la Unión Europea nos dice que cuando se produce la valoración de los puestos de trabajo, no se puede uno fijar únicamente en un rasgo o unos rasgos que recaen en el puesto de trabajo masculinizado, invisibilizando los que recaen en el puesto de trabajo feminizado. O sea, dicho de otra manera, que está bien que se valore y que se pague conforme a la responsabilidad de autonomía que concurre en un puesto de trabajo. Pero el otro puesto feminizado también tiene características. Ese puesto feminizado de las camareras de piso, pues requiere, o tienes un puesto de trabajo que requiere toxicidad, que muy posiblemente tiene la misma responsabilidad y la misma autonomía, pero bueno, no vamos a entrar, y que sobre todo, además, resulta que es la esencia de la empresa. A mí no se me ocurre, una empresa hostelera puede vivir sin un bar, pero la imagen por lo que se va a ese sitio es por las habitaciones, y de eso se encargan esas trabajadoras. ¿Dónde estaba esa segunda valoración? ¿Por qué no se advierte, se invisibiliza lo que concurre en el puesto de trabajo de las mujeres, ocupado mayoritariamente por mujeres? La tercera reflexión es que todo esto fue posible, este procedimiento de la sentencia del Tribunal Supremo del año 2014 fue posible porque fue un procedimiento de oficio. O sea, se inició a partir de que actuó en la Inspección de Trabajo, detectó que existía una diferencia retributiva, puso el acta correspondiente y la autoridad laboral, bueno, fue antes, puso la sanción, se reclamó contra la sanción y a partir de ahí la autoridad laboral inició de oficio el procedimiento. Claro, una duda mucho de que esto hubiera llegado si no se hubiera implicado alguna institución de carácter público. O sea, esto, el hecho de que, por supuesto, los sindicatos no estaban, olvidémonos ya de las propias personas implicadas, las mujeres en iniciar estos procedimientos, hace falta que se impliquen los poderes públicos porque si no la discriminación retributiva no sale. Siguiente reflexión, curioso. Este proceso solamente pudo ser posible porque se conocían los datos. Puedes decir, bueno, sí, evidente, ¿eh? Si no tenemos los datos de retributivos, no. Claro, es que esto no es tan evidente, es que en España no existe ninguna normativa que establezca la obligación de que se hagan públicos los datos retributivos y que de que se puedan conocer los datos retributivos de lo que se está cobrando en las empresas. Es que eso no existe. ¿Por qué se pudo ver aquí? Porque había actuado inspección, que tiene capacidad para acceder a los datos, y se había percatado de lo que estaba pasando. Pero si no, es que ni siquiera los trabajadores, el resto de la empresa, sabemos qué es lo que pasa, qué es lo que está cobrando el de al lado. Y conste que no estoy diciendo en este momento que el objetivo sea conocer las nóminas particulares de lo que se cobra por cada uno de los trabajadores y trabajadoras. Me conformo, y es suficiente, con sencillamente tener los datos desglosados y promediados por sexo, en general, en la empresa, y desglosados por categorías, niveles o conforme sea la clasificación profesional. Con eso ya se puede detectar, no se hace falta más, recordemos. La identificación de la discriminación indirecta es puramente estadística. Sabemos una aplicación o sabemos que al aplicarlo están perjudicadas las mujeres y eso ya nos da un indicio y ya solicitamos la inversión de la carga de la prueba. Pero es que resulta que no los tenemos, los datos. No lo podemos saber. Hay una recomendación de la Comisión Europea del año 2014 que insta a todos los Estados a que establezcan mecanismos de transparencia precisamente para favorecer la prueba de la discriminación retributiva. Pero resulta que España todavía no lo ha desarrollado. Otros países sí que lo han hecho, España en concreto no. Y finalmente, la última reflexión es que hay muy pocos procesos en España de discriminación retributiva por incorrecta valoración de los puestos de trabajo. En concreto, y esto resulta muy chocante, pero en concreto solamente hay 6 sentencias en 40 años de democracia del Constitucional y del Tribunal Supremo, hay otras en Tribunales Superiores de Justicia. Pero en materia de valoración de puestos de trabajo, solamente hay 6, 5 del Constitucional y esta, que estoy hablando del Tribunal Supremo del año 2014. No hay más. Con lo cual, el hecho de que existan sentencias es lo que se necesita precisamente para que podamos conocer cómo se evalúan los puestos de trabajo,
para que puedan tener no únicamente una función de sanción a quien lo hace mal, sino una función también formativa, diciendo qué es lo que se tiene que valorar en los puestos de trabajo. Eso no lo tenemos. ¿Por qué no se llega a esos procesos? Pues tenemos, como decía, el problema de la escasa implicación de los poderes públicos. No se puede dejar la defensa de estos derechos únicamente a las personas individuales, porque es que no lo van a hacer, no va a suceder. Entonces necesitamos una mayor implicación. En la segunda idea que quería comentar con una segunda sentencia, la segunda invisibilidad, si me permitís, es la de la corresponsabilidad. Y al respecto quería comentar una sentencia que es emblemática, que es preciosa además. Sentencia del Tribunal de Justicia de la Unión Europea de 30 de septiembre del año 2010. El asunto, se le llama el asunto Roca Álvarez. Fue una cuestión prejudicial que llegó desde un Tribunal Superior de Justicia, aquí en España, en concreto el Tribunal Superior de Justicia de Galicia. Y la situación que planteaba era la siguiente. Antes del año 2012 existía un permiso llamado de lactancia, en nuestro país se sigue llamando así, y este permiso de lactancia anterior al año 2012 en realidad no era un permiso de lactancia, no tenía como finalidad, ni lo tiene en este momento, como finalidad de la lactancia natural, ni siquiera artificial del bebé, sino que es un permiso parental. Digo esto porque el propio Tribunal de Justicia de la Unión Europea lo analizó y lo dijo así, eso lo sabemos. Entonces, resultaba que, tal como estaba formulado ese permiso de lactancia anterior al año 2012, tenía un acceso preferente, prioritario, la mujer antes que el hombre. El hombre podía acceder, pero con carácter secundario, de una manera más dificultosa, más problemática, ¿no? Bueno, pues esto es lo que se planteó, lo que llegó por medio de cuestión prejudicial al Tribunal de Justicia de la Unión Europea. Y podemos pensar, bueno, si se está dificultando el acceso de los hombres a un permiso parental, eso debe ser una discriminación contra los hombres, ¿no? Parecería. Pero no se planteó así y no lo resolvió así el Tribunal de Justicia de la Unión Europea, sino que lo planteó, la cuestión prejudicial se planteó y se resolvió también de la siguiente manera. A ver, si los permisos parentales están configurados como derechos prioritarios, exclusivos, preferentes, privilegiados para las mujeres, eso es discriminación contra las mujeres, porque perpetúa roles de cuidado. Es una visión preciosa que asumió el Tribunal de Justicia de la Unión Europea y que dio pie después a bastantes otras sentencias. Así que, desde esta perspectiva, por supuesto, ¿qué es lo que pasó? Pues que después del Roca Álvarez se tuvo que alterar la normativa española, se cambió el permiso de lactancia, el permiso de lactancia en este momento supuestamente es neutro, pero tenía algún problema en la norma, el Real Decreto Ley, el 6 del 2019, del 1 de marzo, que ha salido publicado hoy, sobre igualdad, lo ha corregido para dotarlo de mayor neutralidad, aunque tiene también todavía algunos pequeños problemillas. En definitiva, aquella sentencia movió cosas en la norma española. Pero hay otras cuantas reflexiones que a mí me gustaría comentar en torno a esta sentencia. En tema de conciliación de responsabilidades o en tema de corresponsabilidad, tal como lo plantea en Roca Álvarez, no es únicamente una cuestión de que los permisos tengan que ser indistintos, intransferibles y demás, que efectivamente tienen que serlo. Es que no se puede establecer ningún privilegio, beneficio, nada que premie o que considere o que perpetúe el rol de las mujeres como las encargadas del cuidado familiar. Y esto lo tengo que decir porque en este momento, porque en nuestro país hay algunas figuras en las que se ha hecho una especie de Frankenstein de las medidas protectoras. Me estoy refiriendo, por ejemplo, al complemento de maternidad por pensiones, ¿no? Que nos parece una idea muy interesante, pero que al referirse únicamente, no es un complemento por maternidad, es un complemento por cuidado de hijos, al referirse únicamente a las mujeres y no tener en cuenta las actividades de cuidado de hijos que pueden estar haciendo los hombres, va en contra de esta idea del premio a quien se encarga de las responsabilidades familiares. Otra segunda reflexión, puede parecer muy curioso y lo sé, pero lo tengo que decir así como es, o sea, no, la trayectoria no va por ahí, ¿no? ¿Cómo se cura, cómo se consigue la conciliación? ¿En qué camino nos está indicando que tenemos que ir la Roca Álvarez?
pues el camino es el de la adaptación. El camino es el de la adaptación. Y además, de hecho, en la directiva actual de permisos parentales, en la cláusula sexta, se establece precisamente ya una rudimentaria derecho de adaptación del puesto de trabajo. Y en la propuesta de directiva de permisos, bueno, perdón, propuesta de directiva de conciliación que se aprobó en el año 2017 y que va y que previsiblemente será aprobada, no sabemos al final cómo, pero que previsiblemente será, pues tenemos una dedicación o tenemos una referencia especial precisamente al derecho de adaptación del trabajo. Se trata de que las ausencias no pueden ser, los mecanismos de conciliación no pueden basarse en las ausencias, porque la ausencia actúa como un bucle que al final va en contra de los derechos laborales de las mujeres. Y la otra cuestión, la corresponsabilidad del reparto entre mujeres y hombres, nos advierte precisamente el Roca Álvarez que tiene que moverse o que existe o que tenemos que ir en esta dirección de asegurar el disfrute totalmente indistinto de los permisos parentales. Pero hay más. Nos quedamos únicamente los parentales, pero hay más. Una reflexión interesante al respecto. En nuestro país, los permisos para el cuidado de dependientes, por ejemplo, las excedencias, se establecen no solamente para el cuidado de dependientes que son familiares por consanguinidad, sino también por afinidad. Y esto nos parece muy bien. Pero al final, esto sirve para que al final las mujeres no solo se encarguen del cuidado de sus propios familiares, sino además del cuidado de los familiares del cónyuge. La corresponsabilidad está en muchos más espacios de lo que nos creemos y requiere una revisión muy a fondo de nuestro ordenamiento. No sé cómo voy de tiempo. ¿Sí? Bueno, pues dejadme que para terminar os cuente una pequeña historia. Os decía al principio que quería descender a la cosa cotidiana y me gustaría hacer un símil únicamente con relación al un símil artístico. Yo tengo una hija artista, estudia Bellas Artes, y ella le gusta mucho hacer retratos, es hiperrealista. Bueno, cuando le sale bien es hiperrealista y cuando le sale un poco no tan bien es simplemente realista. Y es curioso porque cuando a mí me encanta verla trabajar, y cuando el cuadro se ha terminado, si te acercas, ves que lo que te creías que era amarillo, rojo, si te acercas bien, resulta que tiene una mancha rosa, un color verde, un tono blanco. Los blancos son los más increíbles porque reflejan, al reflejar la luz, de repente te aparecen en cualquier lado, ¿no? Y preguntándole eso, cómo lo hacía, me dijo que lo que les enseñaban en Bellas Artes era a olvidarse de lo que estaban viendo. Para reflejar bien la realidad, para reflejar bien el objeto, tiene que olvidarse del concepto que tiene en la cabeza de cómo es ese objeto. Y cuando se olvida de cómo es, entonces es capaz de reflejarlo correctamente. Mi hija a veces coge los lienzos y les da la vuelta y pinta del revés. Y lo hace precisamente para olvidarse de lo que está pintando, porque de esa manera es mucho más fiel a la realidad. Bueno, pues eso es la lucha contra los estereotipos, eso es la lucha contra la discriminación, es sencillamente ver a las personas por lo que son y no por el grupo al que pertenecen o por los estereotipos a los que estamos habituados. Muchas gracias. Muchísimas gracias, Amparo. Yo creo que todos y todas las que estamos aquí hemos aprendido mucho. Es fantástica para mí tu conferencia porque es ver las cosas desde un punto de vista radicalmente distinto al que estamos acostumbrados y sobre todo al que estamos acostumbrados las personas que no tenemos esa visión de ver las leyes o de ver lo que está ocurriendo cada día, sino que lo vemos pensando cómo puedo solucionar y tal, pero no objetivándolo de la manera que tú planteas. Muchísimas gracias. Voy a ser corta, porque yo creo que la glucosa está bajando y ha habido gente que ya supongo que se han ido a comer. Y, por tanto, voy a ser muy corta, pero no puedo dejar de decir que hoy, desde la universidad y desde nuestra sociedad,
tenemos mucho camino por recorrer, no solamente en nuestras casas, sino también en el más allá de nuestras casas. Teníamos antes de ayer una honoris causa que celebrábamos, que era una mujer luchadora por los derechos de los niños y de las mujeres en un país como el Congo, con tres intentos de matarla, ¿no? Y evidentemente asesinato. Yo creo que tenemos mucho trabajo por hacer y creo que desde la universidad tenemos que ayudar a formar, lo que yo no me canso de repetir, ciudadanos críticos con este tema, ciudadanos críticos que entienden que tenemos que modificar lo que hoy tenemos y avanzar en la línea de la solución. Los jóvenes y las jóvenes que se encuentran hoy en nuestras aulas, es importantísimo que entiendan estos problemas, que muchas veces están metidos ellos mismos en la aceptación de unas realidades que lo único que hacen es tergiversar lo que está pasando. Y, por tanto, los profesores y el personal que tiene acceso a estos alumnos también, de todo lo que es la administración y servicios de esta casa, tenemos la obligación de hacer posible que todas estas personas que hoy están formando parte de nuestras aulas sean, que serán, sin ninguna duda, los que mañana dirigirán nuestra política, nuestras políticas, dirigirán nuestras empresas, dirigirán el mundo en general, tengan ya una conciencia clara de que todo tiene que trabajar teniendo en cuenta la igualdad. O sea, que no sería necesario ya hablar de políticas de género. Esto es complicado, pero está en nosotros la posibilidad de hacerlo viable. Y, por tanto, yo quiero decir que la formación, yo creo que es un objetivo fundamental que no es fácil de implementar, sé que estáis trabajando en ello, desde el observatorio, desde todos los temas de docencia, y es la introducir la perspectiva de género en todas nuestras políticas, en todos nuestros estudios, porque eso hace que se vea el mundo de una forma distinta. Tenemos mucho que hacer las mujeres y también los hombres en esta línea, y lo último que quiero decir, os llamo a que hagamos posible esa realidad, que el género desaparezca. Y entonces yo creo que no las diferencias de sexos, que eso se entiende mal muchas veces y desgraciadamente ocurre muy frecuentemente, pero sí que tengamos claro que esto tiene que avanzar y tiene que desaparecer. Nada más, espero que la jornada de hoy y la jornada de mañana sean un éxito, pero sobre todo abran conciencias para que esto realmente avance y sea posible muy pronto. Muchísimas gracias y buenos días y felicidades de nuevo a nuestra manejada y felicidades. Ahora me he puesto a hablar en castellano porque como ella hablaba castellano ha sido el paso directo, pero es valenciana. Yo también lo soy. O sea que sí, es, no sé si es un problema, pues una. Por tanto, muchísimas gracias a todos los que habéis todas las que habéis intervenido en este acto. Yo creo que nos podemos levantar muy satisfechos de lo que ha sido y del contenido, y sin ninguna duda, yo mañana algunas de las cosas que me habéis dicho me las apunto e iré repitiéndolas como un loro, no os preocupéis. Muchísimas gracias y buenos días.